va. Tu es très mignon quand tu penses. Què dius? Res. Que si em trobaràs a faltar. Que si em trobaràs a faltar. Ai, que sí, pesat. La mare m'ha dit que et fiqui dins una maleta. Que te m'emporti. Em fiquis dins una maleta, per què? Perquè jo també et trobaré a faltar, tros de burro. Els pares m'han dit que aquest semestre no podré tornar fins a final de curs. Per què? Els vols, que estan molt cars. I quan tornes? Pel juny. Dia 24 de juny. Ho sento, Jan. Ja sé que poder t'ho hauria d'haver dit abans, però no sé, era com que les vacances estaven anant tan bé i... Però que un semestre passa ràpid, Que és un moment i que són uns mesos que estarem ocupats i que ens passaran volant. O sigui, que no passa res, un segon, no sé. 12.960.638 segons. Com? Fins que ens tornem a veure han de passar 12.960.638 segons. Home, vist així? Que jo no crec que et pugui venir a veure. Està bé. Ens seguirem escrivint, oi? Sí. Sí, suposo que sí. Tu treballes. Ja, i? Que et podries pagar un vol a París. Uf, no, un vol jo? Sí? No n'he fet mai cap. Fent prou feines vaig a Barcelona. I si vaig és pel meu avi, perquè si no, no hi aniria. Doncs anem-hi junts. Que sí, que t'agafes un bitllet per demà. Per demà, i marxem junts. I vens a París i passem allà uns dies i t'ensenyo com funciona un aeroport. I t'ensenyo com funciona... No necessito que m'ensenyis res, Pau. No necessito que m'ensenyis res. És que jo aquí estic bé. Estic molt bé, amb la meva gent, al poble, treballant. És que estic bé, jo treballo i t'espero. I si t'he d'esperar fins al juny, t'espero fins al juny. I si ha de ser fins al... no sé... al juliol, a l'agost, doncs quan sigui. Està bé. Estarà bé, està bé. Estàs bé? Sí, no, sí, no ho sé. No ho sé. No. És que aquest cop se'm fa molt raro que marxis. I ja sé que has marxat molts cops abans i està bé. He estat bé, està bé, no estic dient que no estic bé. Però ara tornes a marxar. I el poble sense tu ara serà diferent. Està bé. No passa res, està bé. Està bé? Està bé. Sí? No sé, és que no ho sé si està bé. Sí. No ho sé. T'anirien tan bé uns dies a París. Sant tornem a París? Què passa a París que no passi en aquest poble? Bueno, per començar a París, que t'agradin els nois, està bé. Està bé. Jo també t'he trobat molt a faltar. Molt. I allà he entès què vol dir trobar-te a faltar. M'agrades. I crec que jo també t'agrado.
I què fem? Vols que t'ensenyi París?